13.000 llamps han caigut avui a les Balears. Un d'ells ha causat una avaria als sistemes elèctrics dels serveis ferroviaris de Mallorca, però l'han solucionat al llarg del matí. Les fortes plogudes i els llamps han provocat també efectes als aeroports. Tres vols del Regne Unit cap a Menorca han hagut d'estar desviats cap a Palma. Bon dia. Les pluges han estat constants arreu de les illes durant la matinada i a primera hora d'avui de matí. A Montuïri s'han registrat 70 litres per metre quadrat, però hi ha una treva. Fa dues hores que la vista naranja per tempestes ha quedat desactivat. L'1-2 ha atès uns 45 serveis per inundacions i també per altres tipus d'incidents. I d'altra banda, avui el govern s'ha compromès a eliminar 60 barraques prefabricades a les escoles i instituts de les Balears abans que acabi la legislatura. Aquest curs 2018-2019, que comença aquest dimecres, encara tindrà, però, 116 aules modulars en marxa. Els que ja han entrat a classe avui han estat els prop de 15.000 estudiants universitaris que estrenen, entre d'altres, el grau de direcció hotelera amb més de la meitat de les places ocupades. I els efectes del lloguer turístic continuen generant polèmica. Un estudi el relaciona amb l'increment dels desnonaments. I posa com a exemple el centre de Ciutadella. L'estudi assegura que és la zona de l'illa on més es nota la gentrificació. La principal plataforma del lloguer vacacional ofereix 752 habitatges molt concentrats en el nucli històric ciutadellenc. Això revaloritza els preus de venda i també de lloguer i desplaça els residents tradicionals. I aquest Cabells és el punt amb més trànsit marítim de totes les Balears a l'agost. Per la zona dels Freus, al Parc Natural de Ses Salines, hi han arribat a passar 2.500 embarcacions diàries. Ho certifica Vicent Fortesa, director del parc, armat amb prismàtics, llibreta i bolígraf. Així entrava la Policia Nacional en un domicili d'Eivissa. És la darrera operació contra el narcotràfic a l'illa. Hi ha 6 detinguts. Els acusen de traficar en cocaïna i heroïna. L'amagaven a dins cotxes que embarcaven des de la península. La ministra de Sanitat nega haver comès qualsevol irregularitat en el seu títol de màster de la Universitat Rei Juan Carlos i assegura que va cursar els estudis. Carmen Montón diu que les classes es podien seguir també a distància. No todos somos iguales. Quiero dejar bien claro que no he cometido ninguna irregularidad. Tengo el título, tengo el certificado académico, tengo el trabajo fin de máster. Nada que ver con otros desgraciados casos que hemos conocido en España. I el nostre temps dedicat a la cultura avui vos mostrarem la darrera actuació de Sílvia Pérez Cruz a les Balears. La cantant gironina va ser la gran protagonista de la cloenda del Festival Eivissa de Jazz, on va presentar la seva Vestida de nit.